Doncs les jornades estan sent molt positives de moment. El que estem analitzant en les jornades és que al nostre país, al País Valencià i a l'Estat espanyol, vam tindre 40 anys d'una dictadura terrible on es van cometre crims, tortures, repressió, on es va voler exterminar el millor de la nostra societat i que després, quan va acabar aquesta dictadura, no es va donar un procés de juzgar als criminals i de fer una reparació de les víctimes, sinó que més bé va ser tot el contrari, no? Es va implantar el silenci, el no voler parlar, no es va fer aquest procés de reparació, els vestigis franquistes van continuar als nostres carrers i n'hi ha desenes de milers de morts a les nostres cunetes, no fosses encara sense exhumar. I per tant, en aquestes jornades el que estem parlant és del fi, de la fi d'aquesta impunitat i de com Europa mai s'ha implicat en aquest procés, no? Del que ha de ser la recuperació de la memòria democràtica a l'Estat espanyol i al País Valencià, i per això aquestes jornades, no? Per a reclamar aquesta implicació de les institucions europees, per a reclamar que Europa no pot mirar cap altre lloc, per reclamar que l'Estat espanyol ha de deixar de ser una anomalia en Europa.